Municipal del Casal seguim buscant recursos per treballar el Dia Internacional de la Mediació i el Dia Escolar de la No Violència i Pau, i és per això que hem canviat el sofà del Casal pel banc de l'Institut per conèixer una mica l'enquesta de convivència que fan l'Institut i el Servei de Mediació. I què millor que fer-ho davant del mural del Dia de la Pau que han fet les delegades i delegats aquest gener. Tenim a la Marta Rovira Pujol, que és psicòloga i professora d'orientació educativa. Bones, bon dia. I tenim en Josep Ferrer i Ros, que és professor de mates, tutor de tercer d'ESO i responsable de l'enquesta de convivència i del sociograma. Què és això de l'enquesta de convivència? Bé, l'enquesta de convivència és una eina que fem servir a l'institut per saber com està la canalla. Està bastant orientada a detectar possibles casos d'assetjament que hi hagi i té l'objectiu de garantir la bona convivència i que tots els nanos puguin estar a gust a l'institut. Són preguntes que han de respondre? Sí, bàsicament és un bloc de 10 preguntes de diferents situacions que puguin ocórrer, tipus m'agafen coses sense permís, em diuen tal cosa, m'empenyen pel passadís, és a dir, petites coses que pugui haver-hi i que volem detectar, doncs per això, per garantir que tots es trobin a gust i que no puguin anar més. I qui participa en aquesta enquesta? Aquesta enquesta la donem perquè sigui contestada als 4 cursos de l'ESO. Déu-n'hi-do. De primer a quart. Després es fa un bolcatge? Es fa un bolcatge, aquest bolcatge es fa a diferents nivells. Hi ha un primer bolcatge a nivell de tutoria, perquè el tutor de l'aula tingui la informació dels seus alumnes. Hi ha un bolcatge a nivell de coordinació per nivells, és a dir, cada coordinador de primer, segon, tercer i quart rep tot el curs. Hi ha un bolcatge a nivell d'orientadora i a nivell de direcció. L'orientadora té els seus cursos i direcció té tot l'institut, tota l'ESO. Molt bé, i després d'aquest bolcatge què en surt? D'aquest bolcatge en surt, és a dir, aquesta informació s'ha de tractar de manera acurada i delicada perquè és sensible. Llavors el primer que hauria de fer el tutor és parlar amb l'alumne per primer saber, preguntar a l'alumne si es troba bé, no? Intentar esbrinar una mica quin és el seu estat, no? I intentar una mica estirar el fil d'aquesta informació, perquè he contestat això, si l'alumne no contesta clarament es pot dir, mira, ens preocupa que es contesti aquestes coses, sempre preservant la confidencialitat i la intimitat de l'alumne. I perquè llavors el sociograma no és la mateixa eina? No, el sociograma és una altra enquesta que el que ens serveix és per una mica saber què està passant dins l'aula. És a dir, els professors ja tenim una percepció perquè convivim amb ells, però saber de la seva veu, diguéssim, de la seva opinió, com es troben els alumnes a l'aula, tant pel que fa a l'hora de treballar com pel que fa a relacions socials entre ells. Llavors és un mapa de relacions, no? Amb qui se'n va més per fer treballs, amb qui podria confiar més un secret. Obtenim 2 fotos d'això, de com se'n relacionen i de com treballen entre ells. I per què us heu plantejat fer aquestes eines? Aquestes eines es van plantejar fa una sèrie d'anys per uns professors que ja no són, o perquè han anat a altres llocs, o perquè s'han jubilat, perquè a l'institut diguéssim que la convivència no era suficientment bona o teníem casos que es preocupaven. I a partir d'aquí vam pensar en crear eines per millorar aquesta convivència. Aquestes eines van anar evolucionant i ara són bastant més de detecció, de prevenir, que no pas de posar-hi remei. I les hem anat tenint una continuïtat, també hi ha altres professors que han ajudat en la part perquè això va començar molt casolà i molt manual, ara està tot informatitzat i a la mesura que la gent s'ha anat implicant, doncs l'hem anat pervivint i s'ha anat millorant. I entenc que les preguntes les formuleu vosaltres, les penseu vosaltres? Sí, les preguntes, sí, exacte. Sí? D'acord, genial. I entenc que surten coses que potser a vegades són difícils de gestionar. Sí, evidentment el material i la informació és molt sensible perquè el tema és sensible i perquè parlem de personetes, de persones, de canalla, i per tant s'ha de gestionar correctament i amb delicadesa. I això, primer s'ha de contrastar perquè pot ser, hi ha moltíssimes hipòtesis que no sigui que la criatura estigui petit, però pot ser que sigui una crida d'atenció,
també pot ser que no hagin fet la pregunta, també pot ser que no valori realment, no? Perquè ells contesten amb uns índexs, no? Amb uns números, també tenen uns espais per fer comentaris, però tampoc pot ser que sigui una situació passada que ja s'hagi resolt, per tant s'ha d'estirar el fil i saber per què contestes allò. Això és el primer pas. I no tothom viu les coses amb la mateixa intensitat, no? Com en el sociograma també es veuen aquests líders, lideratges, nens que passen desapercebuts o que són nens invisibles. Sí, el que ens sol passar ara parlo com a tutor, i parlo amb el tutor, el que sol passar com a tutor és que la informació que reps hi ha una part que la confirmes, que tu ja la percebies, i hi ha una part que et sorprèn. Tant en el sociograma com en aquesta convivència. Dir, ostres, això, jo no ho tenia pensat o vist així, no? Clar. I et donen pistes, no?, d'aquests lideratges, a vegades positius o negatius, no? I a vegades el noi que és triat per treballar no és triat per res per espai de convivència, no? Per anar de festes. Hi ha nens que realment són nens invisibles, que llavors et pot estar delatant també que estan patint, perquè no importa a ningú, no? Ja. Llavors, no és només un cas d'assetjament, no cal que hi hagi un cas d'assetjament perquè s'estigui patint, no? Llavors et permet veure una miqueta aquests invisibles, o aquell nen que rep molt de recolzament i pot tenir un lideratge negatiu, doncs has de treballar a través d'aquests lideratges, que el grup, no? A través de dinàmiques, que el grup sigui conscient que què pot passar amb un líder negatiu dins del grup i com podem fer perquè el líder negatiu el podem transformar o potenciar aquests líders positius, que s'agafin força, vull dir que permet treballar a través de dinàmiques de grup tots aquests resultats que tenen pels mans. Molt bé. També et permet qüestions pràctiques, Sí, tant. també permet qüestions pràctiques com a tutor, com a professor, doncs, distribució dels jocs a l'aula, que per desgràcia els tenim tots alineats, però habitualment van en parelles, no? Distribució dels jocs a l'aula, o quan fas treballs en grup, no? En quin grup col·loques a cada nano, i llavors això dona una informació molt útil. Clar, això són coses que moltes vegades els docents ho fan per intuïció, no? Però en aquest cas vosaltres teniu unes eines que us recolzen en aquest sentit. Molt bé. I una altra de les estratègies que teniu és el servei de mediació. En què consisteix el servei de mediació de l'Institut d'Argentona? A veure, el servei de mediació és una eina educativa, en primera instància, no? I d'aprenentatge entre iguals, en aquest cas d'alumnes que han estat formats i que són els mediadors, que donen un cop de mà per solucionar els conflictes amb alumnes normalment més petits, perquè els mediadors són alumnes de quart i batxillerat, ho fan amb alumnes més petits, de primer, segon, tercer d'ESO, i els ajuden a trobar ells la solució als conflictes que viuen entre ells. També és una eina d'alternativa al conflicte, no? D'alternativa a la sanció, no? A la penalització, als comunicats o a les faltes de disciplina, perquè el que busca és aturar un conflicte que vagi més, que es converteixi després en una falta, i també alhora busca que aquelles criatures aprenguin a gestionar els altres conflictes que ells mateixos. És a dir, que si veieu que hi ha un conflicte que és susceptible de ser gestionat per mediació, abans de posar una sanció es pot oferir, no? S'ofereix, és voluntari, s'ofereix el servei de mediació, es proposa a les parts. I qui són les persones mediadores? Les persones mediadores són alumnes que se'ls forma a través del servei comunitari de quart, se'ls forma per ser mediadors i dins la seva tasca dins el servei comunitari són aquestes hores de formació i després les hores que puguin anar dedicant a fer aquestes mediacions en concret que van sortint. També hi ha un professorat darrere. El professorat, no? Sí, hi ha un professorat darrere, són 3 persones, en Josep altra vegada i les 2 orientadores, es distribueix una orientadora primer i tercer i l'altra que està segon i quart. Llavors ens reunim setmanalment per poder gestionar les demandes que hi ha de mediació, poder distribuir, també supervisar mediacions, perquè sí que són els alumnes que fan els
alumnes formats en mediació que fan aquesta mediació, però nosaltres estem allà de supervisors observadors. Perquè ells quan plantegen, i elles quan plantegen la mediació, escolten les dues parts? Sí, ells han rebut, els alumnes i les alumnes han rebut una formació en quina és l'estructura de la mediació, com en què consisteix, ho han d'aprendre al principi. Aprenen també unes estratègies comunicatives, les estratègies d'escolta activa, no? I que va relacionat amb les estratègies comunicatives. Això serveix per tothom, això va bé per tothom. Això va bé per tothom. Aprenen també el valor d'allò que esteu fent, de que forma part de la competència personal i social. Us ho explico sempre. Aquí no esteu fent només un acte de voluntariat, esteu fent un aprenentatge en els mediadors que us pot servir per tota la vida i que al final esteu treballant la intel·ligència interpersonal i intrapersonal, no? Que és la que forma la intel·ligència emocional, i que això és un dels objectius de l'educació secundària, que és sortiran sabent què és l'assertivitat, no? Què és l'escolta activa. clar, Genial. la resolució de conflictes al final, que és escoltar les dues parts i posar-se d'acord en quin és el benefici sense perjudicar l'altre, poder defensar els teus drets sense perjudicar l'altre, arribar a un acord. Crec que has dit una cosa molt interessant, que has dit que has parlat d'intel·ligència interpersonal i intel·ligència interpersonal. Clar, en una mediació fa falta intel·ligència social, no? El saber escoltar l'altre, però també cal conèixer-se a un mateix i a una mateixa per saber els seus límits, per saber quines coses l'estan condicionant. Llavors la Marta també està fent una optativa que es diu l'univers de les emocions i on ajudes, entenc, a visibilitzar totes aquestes emocions, a identificar-les. Sí, fem el treball aquest de reconeixement a través de les emocions bàsiques, no? La ira, la por, la tristesa, l'alegria, l'amor i la felicitat, que no seria una de les bàsiques, però és una que les engloba totes. Estructurem una optativa. Que des dels grecs, no? Que és l'objectiu. Sí. No? Fem una optativa on es treballa a través d'aquest viatge intergalàctic, no? Cada emoció es tracta com una galàxia. Marta, jo crec que això seria molt xulo per un altre sofà del casal que ens expliquessis, que ens ajudessis a viatjar a una d'aquestes emocions, que n'agaféssim una i féssim una petita dinàmica d'aquestes que fas i que la gent ho pogués visualitzar, no? Seria molt xulo, ens estan fent així, aplaudint la iniciativa per darrere. Sí que ho deixarem per la propera, per avançar aquestes cosetes. Doncs, res més, des del casal, felicitar-vos i sobretot el que volíem fer era donar veu a aquestes bones iniciatives que estan passant a l'institut de Rentona, és a dir, al municipi i amb els i les nostres joves. Moltes gràcies, Josep. Gràcies, Marta. Espero que hagueu estat còmodes. I res, ens veiem. Fins la propera.